Hola, bon dia. Benvinguts a una nova presentació de les assignatures de català corresponents als dies que no hem pogut fer classe de català a la Universitat de São Paulo per causa de la vaga del mes de maig de 2016. Avui parlarem sobre la fonologia i la dialectologia catalanes. Ja vàrem parlar d'aquests temes en algunes classes de llengua romànica català 1, però ho vàrem fer d'una manera molt superficial i avui tornaré a fer aquesta presentació virtual, ja que així tindré uns materials per a poder aprofundir i per a poder repassar aquests continguts d'una manera més sistemàtica. Començarem parlant de fonètica i fonologia. I començarem definint alguns termes importants en aquest sentit. En primer lloc, distingirem entre el que és la fonètica i el que és la fonologia. La fonètica és la disciplina que estudia els sons humans amb capacitat lingüística. Això implica l'estudi dels sons humans en qualsevol llengua. I aquí tenim tres tipus de fonètica. La fonètica articulatòria, que estudia la producció dels sons, la fonètica acústica, aquí falta un accent en la U, d'acústica, que estudia la transmissió dels sons per l'aire mitjançant ones, i finalment la fonètica perceptiva, que estudia la recepció dels sons, la recepció i per tant també la comprensió, en part. La fonologia, en canvi, és un aspecte més abstracte i al mateix temps és un aspecte més concret en el sentit que se centra en una llengua. La fonologia estudia el sistema de sons que són articulats en una llengua concreta. Per tant, podem parlar de fonologia catalana i no de fonètica catalana. La fonètica és general, de totes les llengües, i més tècnica. I la fonologia és més abstracta, sobre les normes i les regles, els processos fonològics que regeixen en cada llengua i que són diferents i idiosincràtics de cada llengua. L'element bàsic de la fonètica i també de la fonologia és el fonema. Un fonema és la realització abstracta o ideal d'un so sense tenir en compte com es pronuncia en un context concret. Per tant, els fonemes són abstractes. Cada llengua té uns fonemes vocàlics i uns fonemes consonàntics. I tenim unes taules de fonemes de les llengües. Un altre concepte interessant quan parlem de fonètica és el concepte d'ortologia o ortoèpia. És el mateix. I consisteix en l'estudi de la manera correcta de pronunciar les paraules en una llengua. Per exemple, podríem dir que en català la manera correcta de pronunciar, no podem pronunciar mai el so th o el so j, que són sons típics de l'espanyol, no? Exceptuant algunes paraules molt concretes provinents que han vingut a la llengua catalana a través del caló, de la llengua dels gitanos, com per exemple jalar, però en general no és correcte. No? Això ho estudiaria l'ortologia i l'ortoèpia, o la separació entre síl·labes, etc., o els diftongs, etc. L'ortofonia és l'art de corregir l'articulació defectuosa dels sons d'una llengua. Després, un altre concepte interessant en la fonètica o important és el concepte d'eurítmia. L'eurítmia és un fenomen segons el qual les llengües tendeixen a l'eurítmia, és a dir, que les llengües tendeixen a garantir una alternança equilibrada entre posicions mètricament fortes i febles. És a dir, que cada llengua té com un ritme intern, no? I no podem mai, i més o menys sempre té el mateix ritme, com per exemple quan imitem una persona que parla una altra llengua,
moltes vegades, encara que no sapiguem parlar aquesta llengua, encara que no sapiguem parlar aquesta llengua, el que fem és imitar l'euritmia, no? Per exemple, molts accents molt forts, no? Quan imitem algú que parla alemany, o per exemple, no ho sé, les preguntes amb entonació descendent que té el català, no? I que són típiques de quan un espanyol imita de manera cómica un català, ¿no? Cuando, por ejemplo, dicen ¿qué tienes hambre? ¿Qué tienes sed? No? Això serien una pronunciació d'interrogacions descendents en català. Bé, comencem amb aspectes de la fonètica. Això són els òrgans vocals, no? Que són els òrgans que intervenen o més o menys formen part, tenen un paper, quan pronunciem els sons. Els sons els pronunciem normalment perquè aire que tenim als pulmons és expulsat, no? I normalment és expulsat per la boca i per la cavitat nasal. O només per la boca o també pot ser només per la cavitat nasal. Dins del que són els òrgans vocals que tenim aquí, tenim l'esòfag, la laringe, tenim la tràquea, tenim la faringe, tenim el que és la boca, no? La cavitat vocal, les fosses nasals, els llavis, etc. Tot això forma part dels òrgans vocals. Dins dels òrgans vocals tenim el tracte vocal, que és el trajecte que fa l'aire quan produeix sons i que comença en la laringe i acaba en els llavis i les narius. Aquí, en aquesta imatge, si us fixeu, tenim algunes paraules que estan en cursiva i les paraules que estan en cursiva es corresponen amb elements articuladors dels sons, és a dir, elements que intervenen en l'articulació diferent dels sons. I per tant, aquí tenim, com a elements articuladors, tenim la faringe, l'úvula, que és aquesta campaneta que tenim a la part de dins de la boca. També intervé la llengua, no? I dins de la llengua pot intervenir l'àpex, que és la punta, la làmina, que és la part superior, frontal, el dors, que és la part central, o l'arrel. I també pot participar en l'articulació el paladar, que pot ser el paladar tou, que és la part del darrere del paladar, també és la que s'identifica amb els sons velars. I després tenim el paladar dur, que és el que s'identifica amb els sons alveolars, amb les consonants alveolars. I també tenim la cornisa alveolar, que està entre el que són els sons alveolars i els sons dentals, no? Per exemple, la D, la T, la S, les sibilants s'articulen en la cornisa alveolar. També les incisives superiors, les dents de la part frontal davantera de la boca, també són elements que intervenen en l'articulació d'alguns fonemes consonàntics, com per exemple la T, la D, no? També la B baixa, etc. I crec que ja està tot. I els llavis, que també intervenen en la pronunciació, no? En l'articulació de les consonants. Bé, aquí hem destacat alguns conceptes de fonètica i de dialectologia que hauríeu de conèixer per a poder comprendre els temes que ens ocupen. En primer lloc, els tenim organitzats per ordre alfabètic i no segueixen un ordre exhaustiu, sinó que simplement n'hem destacat potser els més dubtosos, no? Els que més dubte podrien generar. Africació. L'africació significa que un so és un so consonàntic compost de dos sons simples, que són un oclusiu i un fricatiu. Per exemple, quan diem fetge, ja, aquí estem fent un so africat, sonor, perquè primer fem una oclusió i després fem una fricció. O també un so africat sord seria, per exemple, quan diem
ketchup, no? El ketchup, aquest és un so africat sord, compost per una oclusiva sorda i una fricativa sorda, d'acord? Com una TX, de vegades, és la realització gràfica. Analogia en fonètica significa una realització produïda per semblança o imitació d'una altra estructura. Tenim alguns elements, i també és un element de la dialectologia, d'acord? De vegades podem trobar analogia en algunes formes verbals d'alguns dialectes o per influència de l'espanyol, no? Que són castellanismes, no? I diríem que són verbs fantasma. Són verbs incorrectes que s'han produït per analogia amb altres formes verbals. Per exemple, si diem atemoritzar en lloc d'atemorir, estem fent una analogia, no? Amb atemorizar en espanyol, però és incorrecta. I el mateix passa amb col·lisionar, concretitzar, decepcionar, explosionar, d'acord? Són incorrectes. Els correctes els tenim entre parèntesis, d'acord? Col·lidir, concretar, decebre, esclatar, explotar. Una apòcope és una elisió de fonemes al final d'una paraula, d'acord? Com per exemple en valencià, en el dialecte valencià és correcte dir la cremar, no? Que és la cremada o la crema de les falles, la cremar. En aquest cas és correcte perquè fa referència a un esdeveniment concret. Però en altres casos, que també totes les terminacions amb ada, en el dialecte valencià s'elimina la terminació i per tant això no seria correcte, seria una forma dialectal però no normativa, no? Per exemple, en lloc de dir vesprada diem vesprar, en lloc de dir tornada diem tornar. Doncs això no seria correcte en l'estàndard català i és una apòcope. Una assimilació és quan un so d'una paraula o d'un seguit de fonemes en general adquireix les característiques d'un altre fonema que és anterior o posterior al fonema al qual estem fent referència, no? Per tant, les assimilacions poden ser progressives o regressives. Les assimilacions més comunes en català són les assimilacions regressives, és a dir, que un so es veu influït per un so que va després d'aquest, no? Per exemple, quan fem sonora, una S, perquè després tenim un so sonor, no? Quan diem desdir i fem una S sonora. Això seria una assimilació regressiva. I tenim assimilacions progressives, que també veurem després. El betacisme és un esdeveniment, és un fet que ocorre des de fa unes dècades en català i que consisteix a no distingir entre la B alta i la B baixa. Actualment el betacisme afecta tots els dialectes catalans, excepte algunes parts del valencià, algunes parts del balear i les terres, el Camp de Tarragona. Els clítics són un tipus de pronoms febles que van normalment seguits d'una paraula amb guionet, per mitjà d'un guionet. Per exemple, dir-te, dur-nos-els, aquestes formes en català, els pronoms febles van després de la paraula i introduïts per guions. El lleisme històric o iodització és un fenomen que sempre s'ha produït, no? que té una història etimològica en català oriental i que significa que implica que algunes vegades la doble L en català no es pronuncia com una ella, no es pronuncia així sempre. Algunes vegades es pronuncia com una iot, com una semiconsonant. Bé, aquest fenomen també té lloc en algunes variants de l'occità, com són el provençal o el llenguadocià marítim. I com podem distingir el lleisme històric o la iodització del lleisme provinent del castellà, que és una castellanització? Com podem distingir-ho?
Bé, el lleisme també pot ser influència d'altres llengües que no són el castellà, no? Com per exemple l'italià o el francès, a les zones de parla catalana d'aquests territoris. Bé, doncs, el lleisme històric o iodització implica que s'articulen com una iot les paraules que evolucionen dels grups llatins CL, GL, LE i LLI. Per tant, pronunciarem ull, reia, palla, fulla. Tanmateix, articularem ella totes les dobles L's inicials de paraula, com per exemple llengua, lluna, llum, i també els casos de palatalització de la doble L llatina intervocàlica, com per exemple les paraules actuals de català, en català pell o cavall. D'acord? Per tant, el lleisme per influència d'una altra llengua, que no és normatiu en català, el podem diferenciar del lleisme històric o iodització, que sí que és típic català oriental, pel fet que en lleisme històric o iodització sí que hi ha algunes vegades en què es pronuncia ella. No és que sempre es pronuncia una semivocal perquè el parlant no sap pronunciar ella, sinó que és per un motiu d'evolució històrica d'algunes paraules, d'evolució etimològica. Una interferència és quan apliquem una característica d'una llengua que no és el català a alguna pronunciació del català. D'acord? Per exemple, el lleisme per influència de l'espanyol, no? Quan diem, per exemple, lluna, llapis, cavall, no? Això seria una interferència de l'espanyol, o també podria ser una interferència del francès o bé de l'italià. La iot i la uau són semivocals i tenen lloc en els diftongs decreixents, aire, caure, i les semiconsonants són molt semblants a les semivocals, però tenen lloc en els diftongs creixents, com per exemple quatre i qüestió. Una isoglossa és en un mapa geogràfic la línia que separa un dialecte o un parlar d'un altre, no? per causa d'una característica dialectal. Podríem comparar les isoglosses a les isobares, no? en els mapes del temps, que tenen relació amb punts, es formen mitjançant la unió de punts amb la mateixa pressió atmosfèrica. Més conceptes de la dialectologia. Tenim el concepte de metàtesi. La metàtesi consisteix en canvi de lloc d'algun fonema en una paraula, no? Si la paraula és àguila o egua o òliba, són paraules típiques en català, paraules pròpies del català, doncs, o boira, tenim altres paraules que s'han format o que es pronuncien d'una manera característica en un dialecte per causa d'una metàtesi, d'un canvi d'ordre dels fonemes. Per exemple, àliga en lloc d'àguila, euga en lloc d'egua o òbila en lloc d'òliba. Després, per exemple, en la paraula actual boira, realment s'ha produït una metàtesi també, perquè prové del català, del llatí boreas, i d'aquí bòria, es deia antigament, i ara es diu boira. Per tant, la paraula ha evolucionat de manera metatètica. I moltes paraules en alguerès tenen aquest tipus de fenomen. Per exemple, en alguerès no diuen aire, diuen ària. D'acord? Àrie, dirien. O, per exemple, en valencià no diem, de vegades no diem aigua, diem auia, i això també seria una metàtesi. Monoftongació és un fenomen que consisteix en una paraula que es pronunciaria originàriament amb dues síl·labes, doncs que ara es pronuncia sols amb una síl·laba, no? Per exemple, la paraula del factum llatí, en català antic tenim feit, com per exemple el llibre dels feits de Jaume I, i actualment tenim fet. S'ha monoftongat.
La neutralització és un fenomen fonètic que consisteix en pronunciar les es àtones com una e neutra. Això és neutralització. I, per exemple, en el dialecte balear del català es neutralitzen fins i tot en alguns casos les síl·labes tòniques, les vocals tòniques. Els parònims són mots que s'assemblen molt en la forma o en el significat. Per exemple, triar i trair, tràfic i tràfic, alineació i alienació. No són exactament homògrafs, ni tampoc són exactament sinònims, però tenen algun tipus de coincidència i són utilitzats en literatura per a fer jocs de paraules. Polimorfisme consisteix en un fenomen segons el qual dues formes gramaticals o morfosintàctiques diferents tenen la mateixa forma escrita. No? Per exemple, seria en la morfologia verbal tenim polimorfisme de la primera persona del singular, no? Del present indicatiu, que pot ser estime, pot ser estimo, pot ser estimo, pot ser estim, pot ser estimi, no? Per exemple, el rotacisme és un fenomen típic sobretot en alguerès i que consisteix en convertir en ròtiques, és a dir, en R's, en R's bategants, normalment, altres tipus de consonants, no? Per exemple, en lloc de dir normalment laterals. En lloc de dir el dia, diuen erdia. En lloc de dir Nadal, diuen Naral. El rotacisme també és típic, per exemple, en espanyol d'alguns parlars o d'alguns subdialectes de l'andalús. Una síncope és l'elisió de fonemes enmig d'una paraula o frase. En lloc, per exemple, de dir si us plau, diem sisplau. O en lloc de dir anem-nos-en, en algunes variants del valencià meridional, diem mone. O també del valencià septentrional, en lloc de dir anem-nos-en. I en apitxat, en lloc de dir anem-nos-en, diuen anem-se'n, que també seria una síncope. El sincretisme el trobem quan trobem una mateixa forma en diferents variants morfològiques d'una paraula. Per exemple, en català tenim les formes de pronom feble em i et, tant per a la forma acusativa o de complement directe com per a la forma dativa o de complement indirecte. I una vocal temàtica és en una forma verbal la que ens indica a quina conjugació pertany un verb. I sabeu que en català hi ha 3 conjugacions, no? La primera, que es caracteritza per la vocal temàtica a, la segona, que es caracteritza per la vocal temàtica e, i la tercera, que es caracteritza per la i. I la segona, sabeu que pot tenir 2 formes, no? La terminació er i la terminació re. Podem tindre, per exemple, témer i també perdre, i les dues serien de la segona conjugació. Passem a parlar dels sons vocàlics en català. En català, depenent de la variant dialectal, podem tenir 8 sons vocàlics o 7 sons vocàlics. Les dues variables que ens permeten classificar les vocals en català són, d'una banda, l'avançament lingual, que pot ser anterior, central i posterior, o posterior, que fa referència a com col·loquem la llengua, si la col·loquem més endavant o més endarrere en la boca quan pronunciem una vocal concreta, i l'elevació lingual, que fa referència a com d'alta, com d'elevada està la llengua quan pronunciem una vocal, i que té 5 possibles combinacions. Alta, mitjana baixa o baixa. Com podem comprovar en aquest quadre sobre el vocalisme tònic, les vocals tòniques en català, veiem que les vocals més centrals, més neutres, són la E neutra i la A, que les dues es pronuncien en una posició central de la llengua.
En canvi, la I, la E tancada i la E oberta, com aquesta, les tres, es pronuncien amb la llengua situada a la part del davant de la boca. I, E. A, E, la fem una mica més enrere, a la part central, i U o O, el que fem és situar la llengua a la part posterior de la boca, fent una cavitat vocal més gran, més arrodonida i més gran. Per a pronunciar la U i la O, fem també una forma amb els llavis, d'acord? Són labials. U, O. I són tenses, són vocals tenses, en el sentit que hi ha una tensió en la forma de la boca per a poder-les articular. Per exemple, la E neutra o la A són vocals no tenses. Un dels fenòmens més típics del català, sobretot del català oriental, quant al vocalisme, és el fenomen de la reducció vocàlica que té lloc en les vocals àtones, és a dir, en les vocals situades en síl·labes àtones. Veiem que en els parlars orientals, que veurem després quins són, hi ha més casos amb reducció vocàlica. En canvi, en els parlars... En canvi, en els parlars occidentals hi ha una reducció vocàlica més simple. Què vol dir això? Mireu, en els parlars orientals, quan tenim la E tancada, la E oberta o la A en posició àtona, les pronunciarem com una E neutra, com una E. I quan tenim la O tancada o la O oberta en posició àtona, les pronunciarem com una U. Per exemple, en lloc de dir pare, direm pare. En lloc de dir, per exemple, parlar, direm parlar. Parlar, d'acord? I amb la U i amb la O tancada i amb la O oberta en posició àtona, direm, per exemple, en lloc de comptar, direm comptar. En lloc de homònim, direm homònim, d'acord? En canvi, en els parlars occidentals la reducció vocàlica és més senzilla. Simplement, en posició àtona, la E oberta es converteix en una E tancada i la O oberta es converteix en una O tancada, no? En lloc de fort, no? Que seria la O oberta, després tindrem fortor, l'adjectiu serà fortor. En canvi, en català oriental, de fort tindríem furtor. I amb la E oberta, en lloc de merda, no? Que seria el substantiu, merda, amb la E tònica tindrem l'adjectiu merdós. I en canvi, en català oriental serà merda, merdós, merdós, d'acord? Farem una E neutra. Bé, aquí tenim una mica un resum del que és aquest fenomen de reducció vocàlica en els diferents dialectes del català que hem tret dels materials didàctics de la fonologia del català elaborats per Maria Rosa Lloret. Tenim que la reducció vocàlica en català oriental té aquestes tres variants. Tenim la principal, no? Que seria la del català estàndard, més estàndard, o del català també de Barcelona. I aquí tenim, que també és la forma de Menorca occidental i de part d'Eivissa i de Formentera, que tenim que els sons en posició àtona, els sons vocàlics, només poden ser I, E neutra i U. I en canvi després en posició tònica tenim 8 vocals possibles. I la reducció vocàlica és la típica que hem vist aquí, d'acord? És aquesta d'aquí. D'acord? Després, a la major part de Mallorca, en canvi, sí que podem trobar
la O en posició neutra, perdó, en posició àtona. I tenim, aquí només tenim 7 vocals perquè no fem vocal neutra, però en la major part de Mallorca sí que tenim la vocal neutra, d'acord? I per tant tenim 8 vocals. I a un poble de Mallorca que es diu Sóller, a Menorca Oriental i a una part d'Eivissa tenim 8 sons vocàlics, àtons, i després tenim només 3 sons, tònics, i només tenim 3 sons àtons. I en català occidental la reducció vocàlica, mireu, en posició àtona podem tenir les 5 vocals principals i en posició tònica podem tenir 7 vocals diferents, incloent la E i la O obertes, que ens donen aquestes dues possibilitats, no? Quan tenim posició àtona de la E oberta o de la O oberta, tenim les mateixes vocals però tancades. Ara passarem a parlar dels sons consonàntics, però ara farem una petita pausa.